Agents de la Policia Nacional van detenir a la Pobla a un fugitiu italià reclamat per les autoritats del seu país per tràfic d'estupefaents. L'arrest es va produir després d'un dispositiu de vigilància que va culminar amb l'assalt al seu habitatge per part del grup operatiu especial de seguretat de València. La investigació va tindre el seu origen a la fi del mes d'octubre. Un inspector de la Policia Nacional en pràctiques, fora de servei, va observar els moviments d'un home en una urbanització de la Pobla que van cridar la seva atenció. Des del moment en què els investigadors van confirmar la identitat del reclamat, es va establir un dispositiu de vigilància ininterromput sobre el seu domicili que va culminar amb el seu arrest. Els fets pels quals es perseguia a l'escapolit es remunten al període comprès entre els anys 2009 i 2016, quan en cooperació amb altres persones a Itàlia es dedicava al narcotràfic. L'arrestat podria ser condemnat a una pena de presó de fins a 30 anys. Però esta no va ser l'única intervenció dels cossos i forces de seguretat de l'Estat al municipi els últims dies. Dimarts 6, el veïnat dels voltants de la finca situada al número 108 del carrer Sant Sebastià es van alçar de bon dematí amb presència de membres de la policia local i Guàrdia Civil. Un fort dispositiu policial per tal de fer els escorcolls pertinents a una de les vivendes que va acabar amb una persona detinguda. El cas es troba baix secret de sumari. Hola, hola.